Disfruta en Marinador. 7 parques de ocio, desfiles, animación, espectáculos. ¡Marinador! ¡Qué guay! Marinador. El paraíso de los niños. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. Una semana més, van passant les setmanes, una cosa bàrbara, i tu què saps? No és que t'ho diga jo, i tu què saps? No, és com se diu este concurs, perquè és un ratet que passem així, anem fent preguntes, sabem coses de la Safor, fem unes risses, perquè això, lo fonamental és passar-se-ho bé de categoria, en associacions de tota la Safor, és un concurs associacional. Home, jo tinc una associació, no una colla d'amics, no, això no aprofita, és una associació, vull participar en el i tu què saps, envia'm-nos un e-mail, no, no sé què fas, que no m'ho envies un email. Ah, i tu què saps? @telesetsafor.com o mos quides per telèfon, tenim un número de telèfon. I si et toques i fas, mira, 960661111. I si et fas, diu, hola, bona, tal, no, que jo volia apuntar-me per lo del concurs. I, vale, te diuen el dia, pim, pam. Sent molt agradable, eh? Una gent estupenda. Veniu així al carrer Tossal número 14, que és on està Telesetsafor, a la vostra disposició. Vinga, va, arrenquem, que tenim uns concursants, avui tinc una gana de conèixer-les. Sempre s'ha dit, que en Benny Redrà ha hagut sempre xicones molt guapes, molt templades. Ara, com les que tenim avui, no sé si és superable, això. Mireu-les, que templades. Són Luisa Julio, com estàs, Luisa? Molt bé. Que gust que estigues així morat. Ja. I Marín Paro Banyol, com estàs? De lo més bé. De lo més bé. I Maribel Minyana, mireu la millora de cada casa. Fantàsticament. Ames de casa i consumidores, tirius de Benirredrà. Benirredrà o Beniadrà, també s'hi val a dir, no? Sí. Tota la vida també s'ha dit. Beniadrà. Que sí? I això de que n'hi ha xiques guapes en Beniadrà tota la vida? Pues tota la vida de l'institut que anava jo a l'Ausias Marc, des de Benirredrà sempre tenien un palmito especial, això ha sigut sempre, de tota la vida. Home, i no només elles, que n'hi ha moltes ames de casa tirius en Benirredrà. Mireu, si no. Hola, som de l'associació d'ames de casa Tírius de Benirredrà. A mi em diuen Luisa Julio i soc la presidenta de l'associació. Pues nosaltres en la nostra associació pues fem alguns viatges, fem reunions, xarles, cursers de, per exemple, de cuina, cursers, ara estem fent un curset de passport, han fet un curset de manualitats, i tot això, i intentem pues, passar-ho el millor possible i distraure-nos i ocupar un poquetet el temps que ara ja va sobrant-nos. A veure, el motiu de vindre a concursar en aquest programa pues, precisament és això, intentar passar-ho el millor possible i culturitzar-nos un poquet, a veure si sabem moltes coses del nostre poble i de la contorna.
ha vingut ací jo per culpa de la meva amiga Luisa, que és una convoiadora. I de pas, a veure si arrepleguem alguna cosa i mos ho passem un poquet bé. Jo també, o sigui, per fer, m'imagino que és una experiència nova, que no l'han fet mai, i per mi és una experiència nova, per lo menos comentar tot això, el que fem les amies de casa i tot això. Vol dir-se això que en l'alcria de la contesa no hi ha xiques guapes? Home, per l'amor de Déu! Mireu, si no, a Sandra Morató, que ha vingut en el lleó de la metro i en la samarreta, no la porta a fer una cosa bàrbara. Ella és de l'associació de l'Aurora de l'alcria de la contesa. Què tal? Com estàs, Sandra? De categoria. La teva veu? Sí, bé? Una miqueta nerviosa. És com si estigués en casa. Sí. Mira que ben escoltada que està. Sí, sí. Ahí està, Celso Barber. Què tal, sí, Celso? Bé, tu, Ximo, com estem? Jo, mira, bé, sí. Un poc desaprofitat. Perquè sí, però bé, però vaig bé. Això es pot arreglar. Bé, ja me passes els seus telèfons i anem algun dia per ahir a pegar una volteta per l'alcria. Algo, segur sí, que aconseguim. Què? El dia de festa és el millor dia. L'Aurora, fa vindre. Igual és una pregunta. No val precipitar-se, perquè igual vos preguntem d'algo de festes. I Salva Llorca? Molt bé. Tu vas ser fester també en el seu dia? Sí, jo fa un parell d'anys vaig ser fester, vaig repetir dos voltes, perquè les festes d'alqueria és el millor que n'hi ha en tota la Safor. Però si val a repetir de fester? Bueno. Te reenganxes? Pots reenganxar-te, n'hi ha voltes que sí, pots reenganxar-te. Sí, té categoria, bon humor, bon rotllo en l'associació de festers de l'Aurora. Mireu si no. When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. Hola, sóc Sandra, sóc de l'associació de la Divina Aurora de l'Alqueria. Jo sóc Salvador Lorca, també sóc de l'associació. I jo sóc Celso, també sóc de l'associació. Hem dit que érem de l'Alqueria. Sóc de l'associació de la Divina Aurora de l'Alqueria. Perfecte. A partir d'ahir, digues. Durant tot l'any organitzem pues, loteries, tornejos, tapersecs, d'això. Sí. Perquè vinguin el divendres. Bueno, però que això es talla. Sí, no, això es talla, no? Durant tot l'any pues, estem tots treballant molt dur, fem loteria, fem teatres, fem moltes activitats per a poder portar endavant la festa. També tenim que dir que l'Ajuntament també ens ajuda, ens dona una subvenció i... La nostra programació es comença a les 5 del matí d'aquest dia. Fem una gran torrà que estan convidades totes les persones que vinguin. Després fem una despertar, un esmorzar. Després tenim la missa, la mascleta, el vi d'honor. I ja després a la vesprà tenim una gran cabalgata que ahí s'anima sempre tot el poble a participar i més, gent més de fora. I al final de la nit pues, tenim una gran orquestra que de normal pues, fem la festa. Esteu convidats tots a vindre a l'Alqueria a les festes perquè segur que se ho passeu molt bé. I el que prova, repeteix. Passa paraula. Ale, va, anem allà, que sí, estem. Benigradrà, comencem la primera tongaeta de 5 preguntes del poble per a vosaltres. La primera, va, i diu. Sobre què? Sobre què? Sobre quina altra construcció, podríem dir, està construïda l'església parroquial de Sant Llorenç. Temps. S'entén? L'església de Sant Llorenç està construïda... Que bonica, està il·luminada. Mira que bonica la foto. Sobre una construcció anterior. Sabeu? Pues deurà de ser una mesquita, perquè allò antes estava poblat per els moros. Perquè és que això... Això està molt ben explicat. Era una mesquita, eren moros. Aixina, efectivament, sobre una mesquita àrab acostuma a ser aixina. En general, en totes les esglésies, prèviament, hi havia
una, estan construïdes sobre una antiga mesquita. En el cas de la de Beniadrà, des de l'any 1535 es va construir la nova església. Efectivament, una església molt bonica, que es va separar de la parròquia del Real de Gandia, també en el segle XVI. Efectivament, un bonico conjunt d'església parroquial que acabem de veure en la seva imatge. Primer encert, muy bien, senyores. Estou molt sèries? No. Vinga, va, anem a la segona. Que és el primer, preguntem per l'església, fa cosa, no? No. No, però ara preguntarem altres coses. Veure, quin és el dia més important per a Benirredrà? Temps. Pues el dia 10 d'agost és el dia del patró del poble. Què és? Sant Llorenç, màrtir. Pim, pam. Que està dedicat a la iglesia. Muy bien, tot perfecte. Escolta, ni una coma llevaria jo. Correcte. Festes d'agost, no? El 10 d'agost, sí. Vol que peguem una volteta per venir a drà? Sí. Entre el 10 i el 14 és la cosa bien de categoria. Convidat estàs. Que maravilla. El dia, dia que vulguis. Presentes el concurs, passes de categoria, de moment te conviden a festes. Sí, que maravilla, molt bé. Anem a la tercera pregunta. Muy bien. En quins... I ja vos dic jo que penseu, eh? Penseu. En quins municipis limita Benirredrà? Temps. En Gandia. Per tots els quatre costats. Pues sí, eh? Amparo i Maribel, esteu d'acord, no? Perquè està... Luisa porta la no, vaina... És que ja... ja està clar. No, però és que ni tu, pim, pam, pam... Ja, és que en Gandia. O que ella diga, no? No, però... Bueno, però no, que... perquè si n'hi ha alguna duda... No, si tingueres ja algun dubte. Molt bé, molt bé. Però està clar que Luisa, tu eres la vocal primera i artista vicetible. La vocal, caram, la presidenta major. Caram, si és presidenta. Molt bé, efectivament. No l'hem agarrat, eh? Mira que dic, municipis... I jo fem un giro, a veure si... No, oh, no l'ha enganyat, no, únicament en Gandia, efectivament. Tercer encert, muy bien. A on està? La parròquia de Sant Llorenç, de Benirredrà. En el campanar, quantes campanes hi ha? Temps. En quantes campanes compta el campanar de la parròquia? Crec que són quatre. Ah, a mi no, a mi no me... Jo... Penseu-seu que encara teniu una miqueta de temps, eh? Quantes campanes hi ha? Campanar de la parròquia de Benirredrà. Un total de... De quatre. Quatre campanes. Sis. Són les campanes. Sis. Són les campanes que s'hi ha apuntat. Aquí està la foto del campanar. Bueno, preguntem-li al retorn. Lo del rellotge. Sis campanes. Dos de rellotge i quatre litúrgiques. Ai, però els de rellotge no toquen. Les de rellotge no, com a tots amb diles que voltegen quan són festes. Sí? Claro. Les del rellotge, pues no fan. Bueno, va, va, home, no poseu-se així. Les de rellotge no les contem com a campanes. No són campanes de campanes. Home, però són campanes. Però són això. Home, també volia dir, i la que porta l'escolanet també és campana, això no la contes, Joaquín. Vale, va, va, home, no vos poseu així. Les de voltejar... Quantes? Quatre. Les de rellotge? Dos. Total? Sis. Vinga, va, deixem així i va, i no renyem. A més, no és que mos has fet una pregunta en trampeta, eh? Ja te comprenc, ja te comprenc. Són punyeteres. Claro. Va fer una miqueta la punyeta, però no hi ha manera d'agarrar-ho. Sí, efectivament, les litúrgiques serien... Quan preguntes per les campanes d'un campanar, serien les que toquen... Claro, bang, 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 bang. No, les de rellotge. Claro. Però també les de rellotge són campanes. Tenen ja. Tot a... Bueno, va, va, deixem-ho. Deixem-ho. Correcte, correcte. Damunt estan anul·lats perquè la gent no vol sentir campanin d'això i... Perquè molesten els veïns, això passa molt. Exactament. Voltegeu manual? Sí, encara. Això és el que més m'agrada. No n'hi ha un altre poble. Un campaner, un mestre campaner. I no tenim... hi ha altre poble de Safor que voltege manual? I no, no, no ho sé. Tenim un campanero... Ah, en l'Alcria també voltege manual. Sí, tenim... Un moment. Un moment. Que deixem les coses al que... Ara te contaré jo. En associació de campaners. Ara te contaré jo. Uno dels campaneros, precisament, és del poble de... Els contrincants. De l'Alcria. El mestre campanero. Que li diuen campana. Molt bé. Home, de nom li diuen campana. El nom el té molt ben posat. Ja puedo. Va, que s'entenem de coses així, de Safor. Que maravilla. Va la pregunta. Vinga, la número 5. En quin any fou inaugurada la biblioteca de Benirredrà? Temps. Penseu-ho. Sabeu la biblioteca? Quin dia va ser inaugurada? Un dia, el dia i tot? No, el dia. El dia, quin any? Quin any? No, el dia... El dia jo tampoc me'n recordo. En l'any 2005. En l'any 2005. No és la resposta correcta. Mireu, en el 12 va fer 10 anys. En el 2. En el 12 va fer 10 anys i vam fer lo de la pàgina web.
Però espera, en el 12 va fer 10 anys. Espera't un moment, si l'Ajuntament es va inaugurar en el 2003, com pot ser que la biblioteca en el mes de maig de 2002 tinc així? De veres que ho hem consultat, eh? Això ho hem mirat, no posem així una cosa que no siga. En el mes de maig de 2002, en el 2012 vam fer el 10 aniversari i de fet vam fer la web per al tema de la biblioteca. Això... Jo ho tinc apuntat i consultem les fonts oficials. No dic que no ho porteu preparat. Vinga, anem a l'Alqueria. Caram, com està això? Aquelles preguntes del poble, si no, files prim... Caramba, anem a l'Alqueria. La població... Mireu quina vista més bonica, la foto aèria de l'Alqueria. La població de l'Alqueria repartix en dos nuclis. Sabeu el nom? Aquests dos nuclis de població. Temps. Sí, Sotalla i el poble de l'Alqueria. Efectivament. I a més, Sotalla i l'Alqueria. I el poble. Resposta correcta, efectivament. Els dos nuclis de població de l'Alqueria. L'Alqueria i Sotalla. Molt bé. Segona pregunta. Des de quin any és parròquia independent? Des de mils... Cara, m'ho porteu a estudiar, molt a estudiar. Perdona, perdona. No, no passa res. Des de 1773, de Rafal Cofé, es va independitzar. Això m'agrada moltíssim perquè tu què saps, està fent una cultura saforenca i el que s'ho prepara molt bé, resposta correcta, des de l'any 1773. Des d'aleshores, o fins aleshores, perdó, depenia molt bé de la parròquia de... Rafael Cofer, quin nivell, és que estic desvanit. A on està imatge? No, espera't un moment, a la posaré, espera't després. En honor a quin sant, no sigui cas que els donem pista, en honor a quin sant fou construïda la parròquia de la Cria de la Contesa? Temps. De quin sant? En honor a quin sant fou construïda la parròquia de la Cria de la Contesa? El sant és... Però diu un sant, Sant Pere. Ja, i ben vist que la ciutat i la... Sant Pere i Sant Pau. A veure, jo dic, en honor a quin sant fou construïda la parròquia de l'Alqueria de la Contesa? Sant Pere. Sant Pere. A veure, Sant Pere i Sant Pau, és que... Es va construir per Sant Pere i Sant Pau. I per Sant Pere i Sant Pau. És que quan dius un sant... És que... A veure, la pregunta és... Vol enganyar-te. Vols enganyar-me, veritat? Sí. Però Sant Pere i Sant Pau. No, no, en sèrio, és un bon xic. Vaig estudiar en el Palau. I jo, i en l'Ausias Marc, jo si dic que Sant Pere, Sant Pere, vull dir, saps com és? Sí. Ja està. O Sant Pere. Ah, gràcies. Sant Pere i Apòstol, tinc que sí, també. És habitual que Sant Pere i Sant Pau vagin junts, jo no sé si en el cas vostre també, l'advocació és a Pere i a Pau, els dos, conjuntament, sense renyir, mai han renyit. Mira, no us ha vist jo mai renyir. Molt bé, molt bé. Renyir no, però n'hi ha més devoció a Sant Pere. Tot n'hi ha que dir-ho, n'hi ha més devoció a Sant Pere. Diu que l'arquitecte és fill del municipi Vicente Sancho Fuster, construïda a principis del segle XX. Molt bé. Caram, això és un nivell. Tindré que estudiar jo més de la Safor per fer el programa. Això és bàrbaro. Molt bé, quarta pregunta. Quina altura? Mira quina imatge més bonica. La muntanya del Rabat. 176. Ai, perdona. Ja no toc, ja m'ha d'avantar. Has anat personalment a medir-ho. Sandra, tu has anat allí, pim-pam, 176. No, m'ha documentat. Documentat, però molt ben documentada, sí senyor. La muntanya del Rabat té 176 metres. També coneguda com muntanyeta de... No, la de la Creu. La de la Creu. La Fonte. La de la Creu. Muy bien, efectivament. Resposta correcta. Ai, hi havia un jaciment ibèric? Sí. Ho heu estudiat tot, tot? Sí. Ho heu estudiat tot. Això és bàrbaro, molt bé, resposta correcta. Quart encert. La quinta pregunta diu, quin és el nom de la font, pertanyent a l'Alqueria, que s'eleva en un lloc poc inadvertit? Allò no està, però costa de veure. Està, pots tardar 15 minutets des de la base de la muntanya del Rabat, hi ha unes vistes allí estupendes, s'han drenat molt allí, perquè li agrada molt, s'està allí molt fresquet, i és temps? La font de la Quaresma. La font de qui? De la Quaresma. La font de la Quaresma és la resposta correcta, efectivament, la font de la Quaresma. És un raconet, a més, carregat d'història, no? Pel que me diuen també, mireu, que no té la forma de font, no esperem una font en xorros, ni molt menys, però ja dic que va ser molt important per als primers pobladors del terme, ja en l'edat de bronze, que s'establien al voltant, efectivament, d'esta fonteta en el cim del Rabat.
La Fonteta de Quaresma, muy bien, la respuesta correcta. Encara me queda una pregunta. Ah, no, clar, és que clar, lo de venir, jo hem tingut la cosa, però bueno, tenim concurs per davant. De moment, l'Alcria 5 punts, Beniarjó 4 punts, anem a la... Ah, Benirredrà, sí, sí, Benirredrà, efectivament. Beniarjó, em vinc de l'altre dia, és que clar, sabeu què passa? Que portem un marejol en el cap, Benirredrà, si comencem dient que són les xiques més boniques de la Safor, eh? Permís de l'Alcria, també, efectivament. Molt bé, anem allà. Segona tongaeta de preguntes per a Benirredrà. Quin és el nom de la plataforma que va sorgir per evitar la construcció del trinquet de Benirredrà? Units per Benirredrà. Així no se diu, efectivament, així no se diu. És el nom correcte, efectivament, Units per Benirredrà. Quin mal rotllo hi hagués en tot això del trinquet, no? Pues sí, mira, uns volen, altres no volen, Gandia vol, Benirredrà no vol, i els veïns d'enfront, sobretot, que s'afecta. El surdo que el tombaren, ja veus tu quina llàstima. També que estava col·locat allà en tants anys, venen ara a jorobar allà. Ara records en el trinquet del surdo, ai, mare. Bueno, anem allà. Pregunta, en quants regidors compta l'Ajuntament de Benirredrà? Si estem veient una imatge del molt modern i bonico, vol dir-ho també, l'Ajuntament de Benirredrà. Molts regidors hi ha. El 9. Tinc que dir-te de cada... No, els noms? No. Ah, pensava que te sabies. En nou. En nou. Nou regidors. 6 del PSOE i 3 del PP. Si vols te puc dir els noms. I els mals noms també? Més mals noms també? Hi ha alguns que tenen mals noms? No, més o menys no... No tenim... Sí, que veniu preparats, que sou... És que veniu molt preparats, en efecte. L'alcaldessa és Maria Dolores? Correcte. Cardona Llopis, molt bé. Li porteu els nostres respectes, a l'alcaldessa de Benirredrà. De la vostra part i el nostre carinyo. De la teva part, sobretot. Molt bé. Caram! Pregunta, quin és l'origen històric del porrat de Benirredrà? És a dir, quins foren els seus inicis? Temps. Doncs els seus inicis seran ja fa molts anys, que la ermita de Sant Antoni està en terme de Gandia, però els que més devoció i els que més li feien sempre la festa era Benirredrà. Van llaure uns anys... L'ermita de què m'has dit? De Gandia, és de Gandia, l'ermita de Sant Antoni. Sant Antoni, no? Està, és com si fos Benirredrà, però com Benirredrà és tan xicotiu... Ells se portaven cassoles de ressol forn i això. Ara s'ha tornat a re... Ja m'han dit que hi ha altra volta el rebombori, efectivament. Una romania i un dia molt bonico. Sí, senyor, efectivament, aquest és l'origen de la fira que s'instal·lava al voltant de l'ermita de Sant Antoni, correcte. Avui en dia és tot una alegria, però vaja, en el seu moment tenia el seu contingut religiós, efectivament, de l'arranc del porrat. Molt bé. Pregunta, quin ús o quin altre ús tingué durant la Guerra Civil l'edifici de les Esclaves? Tinc tres opcions. Ah, sí? No fa falta. Que preguntes, hospital. Caram, és que això... Va ser hospital, efectivament, en temps de guerra. Va ser hospital en temps de guerra, efectivament, de l'edifici de les Esclaves. Sí, reconeixible, efectivament, de Benirredrà. Posem a l'última pregunta. Traslladem al carrer del Forn de Benirredrà. Veurem una imatge molt bonica del carrer. On es troba? Allà tenim la Casa Gran, per exemple. Però el que volem saber és què hi havia antigament en aquest carrer. Al final o al principi, conforme vingués d'allà o d'ací. Un motor d'aigua. Motor d'aigua, n'hi havia alguna sèquia o alguna cosa? Claro, la sèquia, claro. Motoret, entre l'aigua i la sèquia. I arbres, i tot ple d'arbres als dos costats. En què se'n recordeu? En què no suàvem nosaltres allà. Que bonico. Resposta correcta, efectivament. Motoré d'Aulla i la sèquia, efectivament, el que avui ocupa aquest carrer del Forn. Hem vist la imatge, efectivament. Sí. Resposta correcta, a més. Suau de xicotet. Molt bé. Anem a l'Alcaldia de la Comtessa. És la segona tongaeta de preguntes i anem allà. A veure, en la imatge estem veient una casa, coneguda com la Casa d'Olivares. Sabríeu dir-me en quin carrer es troba aquesta casa? Temps? Carrer Sant Jaume.
Teniu amics allà al carrer? Hem vist jo, allà. Sa casa era de Matia. Dona casa per casa en la casa d'Olivares, igual la teva, la tens propet? No m'atello. A 100 metres. Efectivament, al carrer Sant Jaume, sí senyor, que és on viu l'amic Salva Llorca, que tenia molt fàcil. Efectivament, una casa en aquest estil també aixina, sí, modernista, no? Però té per almenys una inspiració modernista, efectivament, la casa d'Olivares. S'ha recuperat per al tema de turisme, algo així, no? Per al tema de turisme rural en la localitat. Molt bé. Següent pregunta, quina és l'explicació de la segona part del topònim Alcria de la Comtessa? Pues que pertanyia a la Comtessa d'Oliva, i per això li van ficar això, Comtessa. Comtessa d'Oliva i senyora de... I senyora de Ripollet. Tac, que és perfecte. Resposta correcta, efectivament. La segona part del topònim ve donat per la pertinença, com molt bé ens ha explicat l'amiga Sandra, efectivament, a la Comtessa d'Oliva i senyora del terme del Ripollet, després de la conquesta cristiana. Efectivament, un edifici important, següent pregunta, de l'Alqueria, és el molí d'arròs. Estem veient-lo en imatge. Actualment conegut com a molí dels Català. Fem una miqueta d'història. La primera notícia d'aquest molí la trobem en una referència d'un acte de defunció firmada en agost del 1736. Aleshores, el molí era conegut com el molí dels Maians. Però a finals de 1890, les instal·lacions del molí foren llogades a Ferran Català Ferrando. El que volem saber és fins a quan estigué funcionant. Temps! L'actualitat encara funciona. En l'actualitat encara funciona. Està en marxa. Pues... La família encara... Cinc generacions de català. Només cinc generacions de català. No, català i arròs en l'Alqueria es pot dir la mateixa cosa? Sí, sí, el mateix. Va associar. Arrosser per fer més pront, per fer paella o arròs al forn? Tant fa, vull dir, no... Ja igual. Fan bomba també, bomba de pego, també fan allí el molí. També de tot. De categoria. Bé, correcte, correcte. Efectivament, la qualitat encara continua funcionant un molí. Que, escolta, quantes generacions? Cinc generacions? Cinc generacions. Això és tradició de pares a fills, eh? Sí, sí. Senyor, molt bé. Recomaneu, per tant, l'arròs del que diria el Comtessa. Claro. Bien, molt bé. Atenció, pregunta, quants regidors formen la corporació municipal en l'Alqueria de la Comtessa? Nou. Teniu comptat, també? Sí, nou. Igual que Penedrà, diu cert que així va... No? Sí, casa, per home, casa. Per població. És una qüestió, efectivament, no? Sí. El percentatge poblacional. Això té a veure la llei d'Hondt, això qui ho decideix? El què? No, esta no és de concurs. No, no, però ja, no, ja que ho fem, ja que ho fem. Vale, correcte, efectivament, nou regidors hi ha a l'Alqueria de la Comtessa. I l'última pregunta d'esta tongaeta diu... El gentilici d'Alqueria de la Comtessa denomina els seus veïns com alquerians o baúchos. El que volen saber és d'on ve este gentilici baúchos. Quin seria el seu significat o la seva explicació històrica? Per què vos diuen a l'Alqueria baúchos? Temps? No, no, no. No, tu mateixa. A més, si no s'ho contesto jo, pareix això un monòleg. Perquè mos agrada tot a lo gran, l'església és gran, som... Fardaors. Fardaors. El nom és Fardaoret. De festereta, també. Sinònim de festeta. I quan venien les festes, el típic es dia que s'obrien les cases part en part i posaven les pernils de fusta. I tenia la fama. Sí, és real. Això és real. N'hi havia gent que tenia pernils de fusta i es penjava allà. Jo el tenia a casa. Alqueria la Comtessa, som baúchos. Tenen certa tendència a comer aixina fardaurets. Però bueno, no és el cas. O sí, depèn, no molt, no? Correcte, efectivament, alquerians o baúchos. Els veïns del poble tenien que veure que allà, efectivament, hi havia dinerets. I de punts com estem, doncs de moment el marcador va, escolta, de meravella. Tenim a les xicones de Benidorm 9 punts. I a les xiques de l'Alqueria en 10, que no està gens malament. Anem a la següent ronda de preguntes i a veure qui en contesta més. Ara arriba el moment que tenim 8 preguntes, que són per als dos equips, són genèriques de tota la Safor. Escolta, per a recórrer la Safor, jo sempre vos ho dic, un bon cotxet és el millor que n'hi ha. Cotxes que teniu en Gandia Motors, per exemple, esta setmana vull parlar-vos de la marca Audi. Home, marca Audi, una marca alemana, fiable, de categoria, que podeu trobar en Gandia Motors.
Tenim des del model més xicotet, la 1, que és un model que té el seu esperit deportiu, però és així de xicotet. Després està el següent de la gamma, que és un utilitari familiar, la 3, les berlines grandotes, no? El A4, A5, A6. Després en la gamma de tot terrenys hi ha des del Benjamín el Q3 fins al Q7 i els esportius, que bueno, estos són una canya, el TT o el RS8. Per a que vos aconsellen quin és l'Audi, també en funció de com tingueu el pressupost, se n'aneu a la Gran Via del Castell de Baire, número 30 de Gandia, i ho pregunteu en Gandia Motors, clar que sí. Anem a recórrer la safora ara en preguntes. La primera de les preguntes li pertoca a l'alqueria de la Contessa i diu, n'hi ha rebot, eh? Ojo, al dato. Quin és el nom del jugador de futbol d'Oliva que acaba de guanyar la Lliga Grega en l'Olympiakos? Temps. Nosaltres, que sou amics. L'Olympiakos juga un xicón d'Oliva que, de fet, acaba de guanyar la Lliga Grega, en l'equip que, si no m'enganya, entrena l'exjugador del Real Madrid, Mitchell, va ser l'entrenador del Getafe. Parlem de... no? De rebot, a les xicones de... Perdó? Mestre d'apellido. Nosaltres... No, el tema futbolero... No, encara manegeu... si foren d'equipos més grans. Xicón d'Oliva, que és un jugador estupendo. Diuen David Fuster. David Fuster és de Xicón d'Oliva, que juga a l'Olympiakos, efectivament. Es pregunta... Ah, este xicón, efectivament. Que mos perdoni. En plati futbolero... No, de tot no sabem. Sabem de lo que sabem. Algunes de sabem i altres no. No passa res. Es pregunta per a... Benirredrà, per als xicones de Benirredrà. Quin poeta saforenc va escriure Llir entre cards? Temps. Llir entre cards, el meu poder no fa. Ausias Marc. Jo no puc respondre preguntes. Jo, quan tingueu clar, últims 5 segons, responeu i si no tindrem rebot. Temps. Resposta? Resposta? És de Gandia, mos has dit? Saforenc. S'ha acabat el temps. Què? Pere Miré, diu ella. No. Rebot? Ausias Marc. Ausias Marc, efectivament. Gira entregat. Lo meu poder no fa. Tant que pogués fer corones i filles. Efectivament, és un dels versos d'Ausias Marc. Resposta correcta. El cria la Contessa. En quin any obtingué Gandia el seu primer privilegi, el mercat setmanal de dissabte? El mercat setmanal de dissabte va ser un privilegi concedit per a Gandia l'any 1310, 1276 o 1500. Temps. 1500. Penseu que va ser un privilegi concedit al 1500. O pot ser més davant. Jo tinc 1310. Pots repetir? 1310, 1276 o 1500. S'ha acabat el temps. Una resposta? Digue. 1310. 1310. No, rebot. Pues 1500. Pues 1500. 1276 per privilegi del rei Jaume I. Antic privilegi del mercat setmanal de dissabte per a fer créixer l'economia i l'increment demogràfic. Concedit pel Jaume I, 1276, efectivament. Següent pregunta, Benirredrà. Quin és el nom del nou partit polític que s'ha creat a Gandia? Temps. Partit polític de Gandia. Ah, sí. Impulsat per una ex-regidora socialista. Ah, sí que ho sé. El partit se diu... Últims segons. Se diu el partit... Ciudadans per Gandia. No és correcte. Rebot per a l'alqueria. Segur que se diu el partit. La regidora socialista Mònica Richard. No. Partit social de Gandia. Partit social de Gandia. Portant un aire fresc en el panorama polític d'esta ciutat. El partit que encapçala la regidora socialista Mònica Richard. Pregunta per a l'alqueria. Vaig a dir-vos uns noms. Heu de dir-me de què estic parlant. Jo diré una sèrie de noms. Ximo o s'ha tornat carabassa o està parlant d'una cosa concreta. Jo diré el Fartet, la Madrila, el Sorellet, el Samaruc. De què parle? Peixos. De què? De peixos. De què? Peixos. De peixos, efectivament. Sí, senyor. Sorellet, la Madrila, el Fartet... La pista bona ha sigut el Samaruc. El Sorellet. El Sorellet. Parlant de peixos de la Safor. Peixos d'Ullal i de Sèquia. Peixos d'Aigua Dolça. Resposta correcta, efectivament. Benirredrà.
En quin any es va anexionar Beniopa a Benipesca, perdó, Beniopa i Benipescar a Gandia? Un moment, tinc tres opcions, calma i serenitat. Beniopa i Benipescar s'anexionaren a Gandia en 1952, en 1980 o en 1965. Temps. 1965. Saps més? Home, no, però no, ja tant, no fa falta, no fa falta. Efectivament, va ser, corria l'any 1965, Benipescar i Beniopa, se anexionaven a Gandia l'any 1965, resposta correcta. Per a Benirredrà, l'Alcria es pregunta per a vosaltres, quants castells hi ha a la comarca de la Safor? Diríeu que en són 25, 15, 11, temps. No és que tot el món s'hagi parat a comptar els castells de la Safor, ja ho entenc, però poc per deducció, només s'ha de comptar, jo diria 25, potser siguen 15 o 11. I quina opció vos quedeu? S'ha acabat el temps? Vale. 11. 11, sí, efectivament, sí senyor. Hi ha 11 castells a la Safor. Pantec, Bairén, Borró, Castelló de la Conquesta, Castellar, Palma, Rebollet, Santana, Tavernes, Vilella i Vilallonga. Efectivament, 11 castells a la comarca de la Safor. Resposta correcta, Benirredrà. Quins són els ingredients principals d'un dolç típic de la nostra comarca i també de la costera, no sigui cas que allà s'enfaden, que se diu l'arnadill. Temps. La carabassa. I ingredients. La carabassa, ametlla, sucre, sucre també, sucre. Oli. Un rovell d'oli, posem, quatre pinyonets. Quan més li fiques i d'això més bo. Quan més sucre, més dolç. Correcte. En tot això faríem un estupendo arnadí, senyores meves. Efectivament, molt bé. També val a dir que hi ha ganes de ficar-li la cullera, de fer una coveta, eh? Sí, també hi ha qui el fa de boniato. Sí, jo som més partidari del de carabassa, sí, per a gustos, encara que para una miqueta per a l'estómac, una miqueta així d'això. Però bueno, ja hem acabat esta ronda, sí, efectivament, com tenim el marcador. Benirredrà fent una, en fi, participació estupenda, 11 punts, i els segons de l'Alqueria de la Contesa, els festers de l'Aurora, de moment van líders en 13 punts, 13 per 11. Un aplaudiment perquè esteu fent-ho molt bé, molt bé, molt bé, senyor. Mira, i per això no m'ha fet falta ni les ulleres, que últimament, aquestes ulleres que m'he fet de Vision Audio, eh? Unes ulleres estupendes. Ne tenim una oferta, més precisament, tres muntures en cristals antireflectants per 99 euros a on en Vision Audio, que estan en el carrer Benissuai número 2 i també al Grau de Gandia en el carrer de la Verge número 23. Vision Audio. Estes verdetes, eh? Té categoria, molt bé. Anem a la següent ronda de preguntes, vinga, va. Arriba la ronda del polsador, pam, el qui apreta més ràpid, però després que jo diga temps, això sí, val. Preguntes genèriques també de la comarca de la Safor, i en este cas, tres imatges en moviment de tres llocs de la Safor. Val, anem pel primer, en este cas també tenim pobles de la Safor, val. Mireu aquestes imatges, reconeixeu així la finca madreta que està per acabar. Tenim un altre carreró. Mira, Agustia Correus. Encara no he dit temps, eh? No he dit temps. No he dit temps, encara no. No he dit temps, encara. És quan s'acaba les imatges i entonces dic temps. El crió. Guardamar de la Safor. Guarda què? Guardamar de la Safor. Has festejat allà? No. No? Però tens amistats. Sí, ho has recorregut això. Sí, tenim una caseta allí. Guardamar de la Safor, efectivament. Resposta correcta. Per què ho has reconegut? Ha hagut algun raconet així en general? Un xicotet jugava per allí. Tinc una caseta per allí. Tens una caseta per allà. Ho has reconegut. Molt bé, efectivament. Estàvem parlant de guardamar, eh? La bonica guardamar de la Safor. Muy bien. Següent imatge. Quin poble és este? Mireu-ho bé. Estem posant interferències. Si hi ha una pintaeta, també no li aniria molt. Sí. No, no. Oh, temps! Sabeu? Ai, el cria, la contesta, sabeu quin poble és? Estem parlant de Almoines. Almoines.
Salmoines no es la respuesta correcta. Teniu oportunidad de rebot. Palma de Gandía. Palma de Gandía no es Salmoines, no es Palma de Gandía. Benifairó. Són imatges de Benifairó. Això pega massa lluny. Pega massa lluny? Home, tot és sabor. Home, és que... Tot és renegar, tot és renegar. Bueno, vos agrada gent. A veure si vos agrada aquesta. A veure aquesta imatge. Aquesta imatge, a veure si no sabeu quina. Aquí, vostè poble. Defectes, que això és una maravilla. Maravilla de tot. Que puja, que baixa, que punxa... Ja les veu, eh? Quin poble és? Temps! El cria! Palma de Gandia. Palma de Gandia? No, és la resposta correcta. Rebot, Benirredrà. Estem parlant de... Per dir uno, la font. La font. Tenc arròs? El Miserà. El Miserà. Bueno, no està mal, no està mal, que són moments de tensió, d'apretar, de no apretar, val? Guardamar, Benifairó i el Miserà, les imatges de les localitats, dels pobles, que avui hem mostrat. Besos, per a tots els que ens vegeu, de les xarxa fort des d'aquestes localitats. No s'ha manejat el marcador, de moment l'Alqueria 11-14, però encara queden 10 preguntes per davant. Atenció, perquè seguim en el polsador, val? El que primer apreta, Padelles, val? Quan diga jo temps. De quin municipi els Centelles foren? Comptes, temps. El cria? De quin municipi? Oliva. I... Oliva? Oliva. Oliva. Ah, vale. No, és que em pensava que t'havien tres municipis. No, una resposta, una cosa normal, no una tesi, una cosa... No, una coseta normal. Efectivament, comptes... Els Centelles foren comptes d'Oliva, Pere de Centelles i Vilanova. Efectivament, també se diuen Ramon, el sereu Ramon de Riu Sec, efectivament, però comptes d'Oliva. Correcta la resposta. Esteu preparades? Vinga, va, anem allà. Següent pregunta, de quina planta, planta també, en fi, del terreno, s'utilitza en vaporitzacions per alleujar els efectes de la... Temps! Resposta per l'Alqueria, que és? Eucaliptus. No. Puc dir altra cosa, que efectivament l'eucaliptus és magnífic per a la tos i efectivament, però quan té grip uno, efectivament. Eucaliptus, llentiscle o mata també van bé, però l'eucaliptus, efectivament, baus d'eucaliptus, vaporitzacions. Resposta correcta. Següent pregunta, atenció. Completeu la dita popular. Quan el món d'Uber fa capell, temps? Pica corda i fes cordell. Pica corda... Espart, espart i fes cordell. Corda o espart? Espart. Espart, per a fer corda. Correcte, efectivament. Pica espart i fes cordell. Pica corda i fes cordell. Poc, està mal. T'has dit la corda i tal. Sí, efectivament, esta dita popular també s'ha dit d'altres cims en... Tenia, li diuen, del Mongó, etcètera. Molt bé. Quan té el món d'Uber, fa capell, fica espart i fes cordell. Què significa? Que ve plovent i la gent no és de casa i s'entretenien fent cordellet. Efectivament, resposta correcta. Molt bé, punt per a Benirredrà. Pregunta. De quin equip de futbol de la Safor parlem si diguem que és un equip que ha ascendit a la Lliga Regional Preferent? Temps, és el Benirredrà? No, el Grau. No, no, jo dic Benirredrà, que sou vosaltres. El Grau, què és el Grau? Com es diu ara? Què és el Grau? El Grau és el Grau. Sí, és el Grau. És el Grau. El Grau. El Deportiu. El qui? El Deportiu. No, és correcte, rebot. Estem parlant de... El Portuaris del Grau. El Portuaris del Grau, que és el nom, efectivament, de l'equip. Efectivament, milita en el camp, en el Grau de Gandia, però no és conegut com l'equip del Grau, sinó el Portuaris. Unió Esportiva Portuaris, dit de manera correcta, efectivament, punt per a l'Alqueria. Més preguntes, la número 5. Quin animal... És usual vore buscant insectes o alimentant-se la llum dels pobles. Quan cau la llum del sol, temps, se'l cria? La rata penat. Les rates penades, sí senyor, efectivament. L'home. Val,
l'escut del València. Sempre gent-los, amunt, sempre, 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 amunt, sempre, amunt. Sempre amunt. I el qui compre, que se deixa bé els duros ben deixats. Si estem veient-lo, efectivament, en el seu hàbitat natural. Molt beneficiosos són les rates penades. Efectivament. Pregunta i encert per a la Safor, per a l'alqueria de la Safor. Seguim fent preguntes. Jo estic ja, que no sé en quin lloc estic. Pregunta. Té nom d'animal a la nostra comarca i és un riu, temps. Alqueria. Vaca. Vaca, sí senyor, resposta correcta. Efectivament, Sandra no estava d'acord en un primer moment, però després ha abraçat a Salva, perquè és la resposta correcta. Riu Vaca o... Va ser, no sé. Eixeraco. Eixeraco, sí, riu Eixeraco. O riu Vaca, efectivament, desemboca Eixeraco a la mar Mediterrània. Muy bien, muy bien, muy bien. A veure, mireu aquesta imatge. I deixeu les mansquetes. Per raó. Únicament mireu la imatge, interioriseu de manera zen aquesta imatge, perquè jo ara preguntaré, es tracta de quin poble de la Safor, temps? Sabeu quin poble és? Tornem a posar la imatge. Estem parlant de... Està molt apartat. Està molt apartat. Està apartat, és una pista, està apartat. Digues un, no? Està apartat. No és gran, no és gran. De fet, ja veieu que és un... No, és un llogaret, perquè és un poblet. És xicotet. Heu d'apretar. Si voleu, venir redrà. Benifairó de la Vall d'Igna. Benifairó de la Vall d'Igna és una bona idea. No està mal, perquè efectivament el tema de que estigui rodejat de muntanyes no és mala pista, però no és la resposta correcta. Tenim una oportunitat, l'alqueria. Digue tu. Parlem de... El Miserat. Doncs digue-ho. El Miserat. No és molt gran, tampoc. No és molt gran. Serà el Fauira. No, és el Fauir. Castellonet. Castellonet de la Conquesta, efectivament. Poble xicotet i enxissador de la Safor, efectivament. El segon poble més menudet de la comarca de la Safor. El segon més menudet dels 5 que conformen la conca del Bernissa, efectivament. Castellonet de la Conquesta. Besos per a Castellonet. Més preguntes. De quin poble és alcaldessa? Mari Carmen Pérez Llíber, temps. De l'alqueria, no, de Beniarchón, crec. No, ai, perdona. Una resposta, val? Una resposta. No és Beniarchó, rebot per a l'alqueria. De l'alqueria, no. Mari Carmen Pérez Llíber és alcaldessa de? Pues Beniflà mateix. Beniflà. És que no sabem. Rafael Cofer. Jo sé que era un poble d'aixòs de... Correcte. Rafael Cofer pel PSPB, efectivament. Mari Carmen Pérez Llíber, alcaldessa de Rafael Cofer. Vale, ens queden dos preguntes. Que moment! Està la cosa en emoció, efectivament. Estem en el tram final del programa. Atenció, es pot tallar. Quin significat té l'expressió valenciana, que també es diu molt a la Safor? Quin significat, com explicaríeu esta frase, val? Esta frase. Este fa com si sentirà ploure, temps. Com s'explica això? Quan uno... No fa cas. No, és com si sapiera la notícia contra algo que com si ho sapiera, però realment no ho sap. No exactament això. Rebote. Sí. Pues quan t'està que li expliquen algo... Alguna cosa va a ell, està en alguis, és com si ploguera, que no sent res. Efectivament. Parla i fa com que no... Este fa com si sentirà ploure. O sigui, tu estàs parlant però no te fa ni cas. Te no fa ni cas, és com si sentirà ploure. Efectivament, resposta correcta per a les xicones de Benirredrà. I esta és l'última pregunta. Atenció. Artista. Espanyol. Va participar al Mar d'on se unen les estrelles i té la major trajectòria professional de tots els que participaren. Temps, Benirredrà. Benirredrà. Què? Qui és? Val, Julio Iglesias. Ai, sí, correcte, efectivament. Julio Iglesias, Julio Iglesias. Qui no s'agrada? Soy un truán, soy un señor. Y a veces fiel en el amor. Yo creo que sí era puñetero, ¿eh? No, es que era... No, fiel, no, a veces, no, a veces. Fiel. Según conforme li pegava. Íralo, Julio Iglesias. De quan en quan. Me va, sí que li anava, sí. Sí que li anava, sí. Molt bé, correcte. Efectivament, així estem escoltant-lo, eh? Julio Iglesias, sí senyor. Molt bé.
Correcte, anem a, bueno, anem a recapitular com va mentre està aquí Julio Iglesias cantant-nos esta bonica melodia, com hem quedat de punts. Bé, la cosa ha quedat molt bé. Tenim a les xicones de l'Associació d'Ames de Casa, Tírius de Benirredrà, Luisa Maria Amparo i Maribel, 15 punts, i els guanyadors del programa d'avui, l'Aurora de l'Alqueria de la Condesa, Salva, Sandra i Celso, 19 punts per l'Alqueria de la Condesa. Aplaudiment fort per als dos. Estupenda participació. I ojo, que l'Alqueria de la Condesa ens situen quarts en la classificació general, després dels líders, que són Ròtova, després venia Arjó, 22 punts, 21 el Real, i l'Alqueria de la Condesa en 19 punts. Bé, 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 ha estat la cosa. Però què fem? No fem regals? No fem regalers, avui? Home, anem al panell, el nostre famós, mític, diria jo, panell de regals. Les xicones de Benirredrà, voldríeu començar, trieu regalet, va. Pues pasamos B8. B8, pues en seguida te posa tac-tac. B8, 8 no ne tinc, B7 hauria de ser, o 6 o 5. B7, vols? Pues B4. Ah, caram, t'has marejat més que un allioli. 4, va. Un assessorament personalitzat, un canvi d'imatge en Novospa. No dic que vos passa falta, però escolta, és una idea, canviar d'imatge. Molt bé, l'Alqueria. A7. A veure, tenim en l'A7. Vaig cap allà, va. El sortit Mariano Papes d'Aitana, un clàssic del programa, efectivament. Molt bé. Si no eixen les papes d'Aitana és com si no hi ha regals en el programa, efectivament. Benirredrà. A6. Eixa samarreta d'Amunt València, sempre, sempre. Samarreta del València, molt bé. Alqueria. G7. A veure, el G7. Ei, Eco, ja tenim el soparet, una pizza dels amics de Telepizza. Només teniu que tocar i ja està, ahí la teniu ja preparada. Benirredrà. D5. D5. Eixa trena borjana, triclàssic de Raúl, de la pastisseria, muy bien. A veure, l'Alqueria. La E6. La E6. Una rifa. Una cistella variada. Ah, molt bé, correcte, la cistella variada, dels amics del Prado. Vale, vale, molt bé, és que des d'ací no la veia, tinc que passar-me les ulleres de Visió en àudio, si no, no les veig. Benirredrà. E4. E4. Ja tenim el maquillatge a banda del canvi d'imatge de Novospa, No digueu que no vos cuiden ahir en Novospa. Alqueria. A5. Mira, mira. És un disseny personalitzat de celles que també és altre regal potent. Vinga, venir, Rodrà. L'última ja, nostre. Este és l'últim vostre, sí. Pues C4. C4. La tarteta de Ramiro, per a que no digueu que no teniu un final dolç, xicones. Estem de bon any. Ai, però bueno, jo què sé, igual algú en l'associació feu una rifeta, el que vulgueu, molt bé. Bueno, doncs queden els 5 regals, el que hi ha. B3. 6. Ei, de Toy Planet, un rellotger. La D1. €50 de descompte, ahir en Marinador, la ciutat de vacaciones. Molt bé, molt bé. F3. Un llenç pintat. Ah, caram, un llenç pintat! D'art i tocador. Vale, vale, molt bé. Vostres. E2. E2. Un xec de regal de la copisteria digital, sí senyor. A1. Un llibret de... un best-seller d'Ambra, de la llibreria Ambra. Molt bé. I este és l'últim. Este és l'últim. Quin dius? El dius tu o el dius jo? El que tu vulguis. El C i tu el número. 3. Entre els dos. Va,
Va, en 3, 2, a veure què és. Pim, pam. Oh, de papes, Aitana. Que ningú se'n vagi en un regalet, és la nostra idea. Que disfruteu del programa, que se n'ha anat a gust. Besos per a venir darrere. I per l'Alcria, que en Alcria, digue, més pronti, l'Alcria de la Contessa, no sé si és una mania que tinc jo, l'Alcria de la Contessa, per l'Alcria de la Contessa, per a tota la Safor, molts besos, nosaltres tornem la setmana que ve, així en i tu que saps que vols vindre així a participar en la teva associació, home, però dit tantes, l'únic que has de fer és enviar-nos un e-mail a ituquesaps@telesafor.com. Se tornem a veure la pròxima setmana. Adeu a tots, ser estupendo, molt bé, molt bé. La setmana que ve més, adeu. Disfruta en Marina D'Or. 7 parques de ocio, desfiles, animación, espectáculos. ¡Marina D'Or! ¡Qué guay! Marina D'Or. El paraíso de los niños. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.